Vaig explicar-vos el problema del sistema dièdric que teniu de mostra de pau, mínima distància d'un punt a una recta. Per a solucionar aquest problema del sistema dièdric, el millor que ens podem fer és dibuixar un plànol que continga el punt P i que siga perpendicular a R. Per què? No podem dibuixar directament una recta perpendicular a una altra perquè, segons el teorema de les tres perpendiculars del sistema dièdric, si una de les rectes no és paral·lela a un plànol de projecció, no podem veure la perpendicularitat directament. Aleshores, el que anem a fer és dibuixar un plànol que continga el punt P, d'acord? I aquest plànol el fem ja perpendicular a la recta R. I aquesta perpendicularitat plànol recta sí que la tenim controlada perquè es manifesta entre les traces del plànol i les projeccions de la recta. Aleshores, el plànol que anem a dibuixar perpendicular el podem anomenar, per exemple, Q. I este plànol ha de formar 90 graus en la recta R. Una vegada el tenim, el següent que anem a fer és averiguar la intersecció de la recta amb el plànol. Aquest punt d'intersecció ens donarà la mínima distància entre el punt P i la recta R. Però, com sabeu, per averiguar la intersecció entre una recta i un plànol hem de donar uns passos intermitjos, que seran fer passar un plànol que continga a la recta R, un plànol projectant. Una vegada tenim aquest plànol projectant, averiguem la intersecció del plànol X amb el plànol Q, que serà una altra recta. I aquesta recta intersecció té un punt d'intersecció en la que ens han donat. Aquest punt d'ací, unit en el punt P, és la mínima distància que hi ha del punt a la recta. I així tindrem solucionat el problema. Ara anem a veure-lo en dièdric. Aleshores, aquesta és la recta que ens dona el sistema dièdric i aquest és el punt. Per a calcular la mínima distància del punt a la recta anem a seguir els passos que hem dit. És a dir, el primer és dibuixar un plànol, el plànol Q, que continga el punt, d'acord? I que siga perpendicular a la recta R. Així el punt l'anomenat A, allí B, té igual, és un punt. Per a dibuixar un plànol que siga perpendicular a una recta, les traces del plànol han de ser perpendiculars a les projeccions de la recta, és a dir, que si aquesta és la prima i aquesta és R, el plànol que jo dibuixe ha d'estar la traça vertical formant 90 graus amb R', aquesta l'anomenarem Q', i la traça horitzontal ha de formar 90 graus amb R. Aquesta és la condició de perpendicularitat recta-plànol. Si ha de contindre el punt, jo he de dibuixar primer una recta que passa pel punt. És a dir, que el primer que faré és dibuixar una recta perpendicular a R'. Per a fer una perpendicular que es creua en l'espai, no fa falta que interseccione, jo puc dibuixar una recta horitzontal o frontal. Per exemple, si dibuixo una horitzontal, faré que la projecció horitzontal siga perpendicular a R. És a dir, que faré S, que forma 90 graus, amb R, d'acord? Aquesta projecció horitzontal, que l'anomenem S, tindrà la seva projecció vertical, com és una horitzontal, paral·lela a la línia de terra. I la traça vertical de la recta estarà així. De manera
S', conté el punt A i és perpendicular a la recta R. Ahí tindrem la projecció vertical de la recta S i la seva projecció horitzontal. Ara ja puc dibuixar el meu plànol verd, el perpendicular, perquè el faig per P' perpendicular a R'. Este serà Q'. D'acord? I com conté a la recta S, la projecció horitzontal de la recta passa per la intersecció en la línia de terra i és paral·lela a S. Esta d'ací és Q. D'acord? És un plànol perpendicular a R i que conté a la recta S. Aleshores ja tenim el plànol perpendicular a la recta. Següent pas que anem a donar, averiguar la intersecció del plànol amb la recta R. Com hem de fer això? Recordeu que per averiguar intersecció recta-plànol havíem de passar un plànol projectant que continga a la recta i després averiguar la intersecció entre els dos plànols. Quin plànol projectant podem dibuixar? Doncs podem fer un plànol vertical o un de cantell. D'acord? Jo vaig a fer, per exemple, un plànol vertical. Prolongue R i col·loque ací X. I la projecció vertical, la traça vertical del plànol serà perpendicular a la línia de terra. Esta serà X'. Intersecció de X amb Q serà la recta S. D'acord? Anem a fer-la. X' i Q', V' de la que estic buscant. Ahí estarà P baixa i així estarà A i sobre la línia de terra perpendicular, ahí estarà H'. És a dir, que la recta intersecció la vegem així. I en projecció horitzontal, així. On està el punt d'intersecció en la recta I? En la recta R, esta. Serà I' i sobre la projecció horitzontal, és a dir, així, estarà I. És a dir, que la recta roja, la que ens han donat en primer termini, està així talla el plànol perpendicular en el punt I. És a dir, que la distància entre S i esa recta serà aquest segment. Aquest segment serà D. D'ahí tenim D', i des de A a I tenim D minúscula. I aquesta és la mínima distància. Què hem de fer per a saber el valor real? L'abatiment del triangulet. Imaginem que passem, per exemple, un plànol horitzontal pel punt I', la diferència de cota la posem en perpendicular damunt d'A i este serà D abatut. Anem a acabar-ho. És a dir, imaginem que passa un plànol horitzontal per el punt més baix dels dos punts. I se plana. No fa falta que es dibuixem. Si jo faig aquest triangle, l'abatiment, la perpendicular serà per A. La diferència de cota entre els dos serà aquesta. Aquesta diferència la col·loqui així. I aquest punt serà A abatut,
que unit en D em dona la verdadera magnitud distància del punt al